La denúncia va ser interposada el passat dissabte per un home major d'edat contra el rector Gaspar Alemany, de 65 anys, Ciprio de Lluc, entre els anys 93 i 2001. En l'actualitat estava al capdavant de les parròquies de Sant Sebastià i del Beat Ramon Llull de Palma. Segons el testimoni de la víctima, que té el suport del bisbat de Mallorca i de la congregació de missioners dels Sagrats Cors de Maria i Jesús, ell hauria estat col·laborador a la parròquia. Un dia, Alemany el va cridar al seu despatx. A l'ordinador hi havia una pàgina pornogràfica de contingut homosexual i a continuació l'hauria fet tocaments insinuants. La unitat de família i dona de la Policia Nacional s'ha fet càrrec d'aquesta investigació i està pendent d'ampliar la declaració de la víctima per esclarir, entre altres coses, si era menor com presumptament varen tenir lloc els fets. Va ser ahir quan la mateixa església va revelar aquestes acusacions. Ho va fer amb aquest comunicat on, sense especificar la classe de delicte, indicava que es tractava d'un tipificat com delicte graviora al document de la Santa Seu, és a dir, dels més greus del dret canònic, i també informava que ja l'havien apartat temporalment dels seus càrrecs pastorals. Aquesta no és ni molt manco la primera denúncia d'abús sexual contra un membre de l'església de Mallorca. Antoni Vallespí, exprior de Lluc i que va morir l'any passat, va ser suspès com a sacerdot després que el Tribunal Eclesiàstic va considerar aprovada una denúncia d'un exblauet per abusos sexuals entre els anys 93 i 98, tot i que la justícia ordinària va arxivar la causa perquè els fets s'havien prescrit. Però el primer expulsat del sacerdoci va ser l'exrector de Can Picafort, Pere Barceló, que després va ser condemnat a 6 anys de presó.